Les dones tenen més probabilitats que els homes de viure per sota del 50% de l'ingrés mitjà. L'any 2015, la meitat de la població tenia la mateixa riquesa que les 62 persones més riques del món. Els paradisos fiscals amaguen 7,6 bilions de dòlars. Malgrat que la diferència d'ingressos entre països s'ha pogut reduir, aquesta ha augmentat dins dels mateixos estats i segueixen existint desigualtats i grans disparitats en l'accés a serveis sanitaris i educatius i altres béns productius. El creixement econòmic no és suficient per reduir la pobresa si aquest no és inclusiu ni té en compte les 3 dimensions del desenvolupament sostenible: econòmic, social i ambiental. El treball digne, la seguretat al lloc de treball i la protecció social són eines bàsiques per minvar les desigualtats interiors per raons de sexe, raça, discapacitat funcional, etc., amb especial atenció a les necessitats de les poblacions desfavorides i marginades. A l'espai global s'han d'afavorir les exportacions dels països en desenvolupament, la seva presència i decisió al Fons Monetari Internacional i disminuir el cost de transacció de les remeses dels emigrants. Què puc fer? Utilitzar els serveis de les entitats de banca ètica, participar en iniciatives d'acollida de refugiats, afavorir que tots els infants tinguin accés al lleure, la sanitat i l'educació en igualtat. La principal fita sindical és promoure l'inclusió socioeconòmica i política, independentment de l'origen, edat, sexe, discapacitat, raça, religió o situació econòmica.